gent devia mirar, hi havia gent que miraven. I un senyor ens diu, no se'n vagin pas, encara que veuran una cosa que es veu poques vegades. Una pesca de tonyines. I veies els pescadors com anaven estirant. I feia gràcia perquè l'aigua feia un barboteig de... uns espatecs feien. I van marxar.